Doncs amb Clàudia Galícia, la nova campiona de Catalunya de BTT. Dit en la cursa d'avui, que al final ha tingut una participació bastant, diguem, de nivell internacional, no? Sí, ha sigut una cursa dura, maca, molt tècnica i bueno, pues un plaer, no?, que hi hagi la campiona del món i la campiona olímpica. I bueno, jo he fet la meva cursa, tenia clar que l'objectiu era el Campionat de Catalunya, ho he aconseguit. Feia temps que no podia venir al Campionat de Catalunya d'XTO, venir, l'he guanyat, per tant no puc demanar més, no? Per part meva ha sigut una cursa una mica accidentada, amb alguna avaria, amb caiguda, però bueno, he intentat seguir concentrada, intentar fer una bona cursa i endur-me aquest campionat, així que contenta, i ara a descansar una mica i a tornar-hi per les següents proves a finals d'agost i setembre. Genial. Com has vist el circuit d'avui, que era bastant exigent? Era un circuit molt exigent, pujada molt dura, era físic i també una part tècnica també una mica complicada. El terreny estava molt sec, se n'ha fet forat, però bueno, penso que era un circuit molt treballat per la part de l'organització, que crec que han tingut que treballar molt per fer tots aquests 9 quilòmetres per intentar que no ens trobéssim els corredors, que això també s'agraeix. Així que bueno, un circuit molt digne d'un campionat de Catalunya i contenta per haver vingut aquí per primer cop, perquè no havia corregut mai. Genial. I per últim, això, aquest any que ha estat així bastant d'incertesa, no? Com afrontes aquesta part final, que ja hem pogut recuperar la competició de Copa Catalana, ara del Campionat de Catalunya, estem agafant ritme. Sí, ha sigut una temporada molt estranya per tothom, però bueno, ara sí que sembla que comencem a enfocar les curses, sembla que el calendari UCI pues, ja comença a donar dates més segures i ara sí, no? Ara sí que em toca entrenar bé aquest agost, que porto uns mesos amb molta feina i una mica d'irregularitats als entrenaments, així que bueno, ara l'objectiu és Campionat d'Espanya de Marató a finals d'agost i bueno, no, mica a mica, però ara sembla ser que sí, que el calendari és clar i això als esportistes ens ajuda, no? Perquè anar entrenant amb tantes incerteses, per la vida en general és complicat, però per nosaltres també ho és seguir molt motivats. Doncs Josep Collell, el nou campió de Catalunya de BTT, sub-23 i absolut. Una mica com ha anat avui Vilajoví a la cursa, que ha acabat molt ajustada amb l'Ugodreció fins al final. Doncs hem sortit i ens hem anat uns 4 corredors a l'Estarrap, Ugodreció i jo, Francesc Guerra i Christopher de Bosque. Després a la segona volta he agafat el capdavant de la carrera i he anat ficant el meu ritme, fins que ens hem quedat 3 corredors i la penúltima volta, anant primer a uns metres, a sobre Ugodreció no gaire, anàvem molt junts. He tingut una caiguda a la baixada abans de meta i he hagut de parar i tinc mala sort, se m'ha girat el menjar i he hagut de fer per ficar recte, se m'han anat. I després ja a l'última volta només m'ha tocat remar fins que a finals o a mig circuit he aconseguit contactar amb Francesc Guerra i Ugodreció. I després ja fins al final ens hem jugat jo i Ugodreció a l'esprint, on he aconseguit la segona posició molt content amb les sensacions. I ara per la pròxima. I felicitar l'organització i tots els corredors que han estat aquí presents i la veritat que he disfrutat molt. Com has vist el circuit, que era llarg i... El circuit era un circuit rodador, no era molt dur sinó el ritme. Era una mica tècnic que per la pols i la pedra, que jo molta pols seguia, estava molt sec i com anava passant els corredors darrere em menjaves tota la pols. I la veritat que era un circuit molt divertit i es disfrutava, no era un circuit pesat i això, passava bé. Genial. I per últim, com queda aquesta part final de temporada, no? Que ha estat un 2020 incert per tothom, però sembla que el ritme de competició torna amb Copa Catalana, avui el campionat. La veritat és que després, a causa del Covid-19, ha estat un any complicat per tothom, suposo, i ara sembla que tot torna a començar i arrencar, i ara a poc a poquet anar fent carreres. De cara al setembre i octubre ja si podem, hi ha els objectius i podem assistir a l'europeu i al mundial, i si es fan algunes copes del món, que està molt complicat, però encara tenim una mica d'esperança. I ara anar mantenint el ritme i anar agafant a poc a poc la forma de cara al setembre, les curses importants.